Estic molt concentrada. Estic esperant a veure un peix per així poder tocar el timbre i que algú obri la porta. Sona estrany, oi? Doncs és un projecte ben real. I en pots formar part. La primavera s'engaltera i els peixos no es queden pas enrere. Cada primavera molts peixos comencen un peregrinatge per tal de trobar el lloc ideal per pondre els ous i així reproduir-se. Però durant el viatge es poden trobar obstacles i un dels països per referència amb més obstacles a l'aigua són els Països Baixos. Planíssims de canals i capdavanters en controlar l'aigua, els neerlandesos han moldejat el seu país durant segles, tot modificant els nivells de l'aigua. Un dels mètodes és a través de rescloses. Aquesta mena de comportes que permeten pujar i baixar l'aigua per tal de facilitar el moviment d'embarcacions. Però això, a efectes pràctics, vol dir posar portes a l'aigua. Però com s'ho poden fer aleshores els peixos per poder seguir nedant dins els canals i trobar així el lloc ideal? Doncs hi ha una persona, la feina de la qual és obrir una petita comporta per tal que els peixos puguin passar. Literalment és la persona de les claus de la porta dels peixos. I aquí és on aquest porter demana l'ajuda dels ciutadans. I és el que estava fent al començament del vídeo. Des del març fins al maig aproximadament s'habilita aquesta web i voluntaris d'arreu del món poden col·laborar en aquest projecte de ciència ciutadana. Ara mateix connectats hi ha 1.140 persones. És tan fàcil com mirar aquesta pantalla que està retransmetent en viu una càmera que hi ha sota l'aigua. I si teniu la sort de veure un peix, apretar el timbre per tal que el porter ho pugui veure. A més, a la web podreu identificar quin peix heu vist i descobrir-ne més informació. Així que tothom guanya. Els peixos perquè poden seguir nedant, el porter perquè sap quan obrir la porta, i jo perquè evito fer la rentadora perquè estic fent ciència.